María Elena González. Sí, ja vinc. Ui, qui és aquesta? És la nova infermera. La infermera? Sí. Segur que té el títol d'infermera? Sí, va estudiar aquí. M'ho va dir la metgessa. No pot ser que no ho veus que és de fora. Aquesta gent, els pares no deixen les noies estudiar. No arriben a la universitat. Quan acaba l'institut, totes a casa. Ah, sí? I tu com ho saps, això? Creu-me, Jordina, és així. Veus que va tapada? Segur que està casada i el seu home l'obliga a portar això al cap. No sé com l'han deixat treballar aquí. Temps al temps, Carme. Les nostres àvies també portaven el mocador. La filla d'aquesta infermera segur que no en portarà. Ah, sí. Potser sí, però no hem de permetre que la religió entri als nostres hospitals i a les nostres escoles. No, això no, Jordina. Cuida't, Maria Elena. Ens veiem la setmana que ve. Carme Riubó. Casum, ara em toca a mi. Sí, jo canviaré de metgessa per no estar amb aquesta. Ves, dona, potser al final et caurà bé i canvies de parer. El verdadero feminismo no consiste en querer para las mujeres las funciones que hoy se estiman superiores, sino en rodearlas de mayor dignidad humana y social. Obedeciendo a las consignas de Franco y a las órdenes de su delegada nacional, estas muchachas han devuelto a España el gozo de la artesanía y el esplendor del arte popular, de forma que las mujeres obreras y campesinas se sientan identificadas con los cristianos ideales de paz y de progreso.